sobre el veje de l'aigua, quin veje si, quin terreny s'acà, no haurà viscut. I veient-la minvar dia a dia, no haurà patit la deixió. No s'ha matat la subida. Però bueno, aquí estamos, la Vilman Bar. Que buscarla bien. Pero es por aquí. Para que se vean estas. Y la sombra neix a redons. Y una mala anya tothom el dol recint. L'estranyetat de l'aigua és un turment a tot hora temut i veu a bona i veu a bona el cas que em va contar una madona. Pues nada, buena opción ha sido esta de irnos, porque el tiempo se ha quedado un poco chupo. Y nada, que veáis cómo se ha quedado la cosa. Y esto es lo que se oye ahora mismo. Sortir. Tu mira, que ets?